Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada, l'oratge d'avui continua marcat per les altes temperatures i per l'elevada humitat ambiental. Un dia molt bascós i de cara als pròxims dies, ho venim anunciant, esperem que pugin les temperatures, que es mantinga la humitat tan alta com aquests últims dies, per tant tindrem encara més calor, especialment a les zones de l'interior on es notarà més aquest embolsament d'aire càlid que entra des del nord d'Àfrica. A les imatges del satèl·lit Meteosat, un dia més sense poder destacar gran cosa. Presència de núvols baixos de bon matí, han deixat un dia molt bascós en començar el dia durant les primeres hores del matí a les comarques més centrals, en punts de la costa, i la resta del dia, una volta s'han desfet aquests núvols, completament assolellat el cel, una miqueta més tèrbol en punts del litoral i a les comarques més centrals. Les temperatures màximes d'avui pràcticament idèntiques a les d'ahir, tot i que en algun punt han baixat lleugerament. Encara trobem temperatures entre els 36 i els 37 graus a les zones més interiors, a la major part d'observatoris, temperatures entre els 30 i els 34 graus, 33 graus han tingut de màxima a Castelló, 31 a València, 32 a Alacant, i les temperatures de forma puntual, com els últims dies en les zones més altes del nord de Castelló i en punts de la costa, del centre i del sud de la comunitat, un peliu per davall dels 30 graus. Demà pugen mínimes i pugen màximes. Les mínimes no patiran massa canvis, o podran pujar 1 o 2 grauets, tindrem de nou presència de núvols baixos junt a la costa, vents fluixos d'origen marítim, ambient molt bascós, humitat relativa que en tota la nit no baixarà del 80 del 90% en els observatoris més pròxims a la costa, i de vesprada de nou pujaran lleugerament les temperatures, mantenint-se la humitat molt elevada a tota la comunitat valenciana. Les màximes i mínimes previstes per demà pujaran 1 o 2 graus tant les nocturnes com les diurnes. Les temperatures quedaran de nou al voltant de 25-26 graus en les zones del litoral, en punts de l'interior temperatures entre 16 i 19 graus, i atenció, perquè les màximes ja s'acostaran als 37-38 graus en les zones més interiors de València, però en punts del centre trobarem temperatures de 35-36 graus i en punts de la costa temperatures de 33-34 graus. Això fa que demà el risc d'incendis forestals continua sent molt alt a tota la comunitat valenciana. I recordem, un dia més, el telèfon 112 d'emergències de la Generalitat davant de qualsevol incidència. De cara a últims de setmana, divendres i el cap de setmana, la calor, la principal protagonista. Sembla que divendres serà el dia més calorós de tota la setmana, amb temperatures que en punts del centre i interior de la comunitat valenciana podran tocar els 40 graus i tocar els 35 graus o superar-los en punts de la costa. I el cap de setmana, sense canvis, alguns núvols de vesprada en punts de muntanya, núvols baixos de matí en punts de la costa, però molta calor i ambient molt bascós. Litoturia ha patrocinado Lorache.